Molt bona tarda i benvinguts a l'acte de presentació i recuperació del Ball de Titans del Gremi de Marejans. Il·lustríssim senyor Pau Ricomà, alcalde de Tarragona, il·lustríssim mossèn Antoni Pérez de Mendegura i Cros, degà del capítol de la Catedral Metropolitana i primà de Tarragona, il·lustríssim senyor Luis Manuel Castellví Suárez Rivero, vescomte de Bois-la-Brús, senyora Lourdes Malgrat, directora dels Serveis Territorials de Cultura a Tarragona de la Generalitat de Catalunya, senyor Josep Maria Cruzet, president del Port, senyor Josep Bertran, cap de Relacions Externes de Repsol, regidors, consellers, conselleres, presidents i presidenta de les diverses entitats, companys dels valls de les ciutats que avui ens acompanyeu, tarragonines, tarragonins, serrallenques i serrallencs. Una salutació molt especial també a les persones que tenim a la nostra dreta. Són persones que han col·laborat de forma altruista per fer realitat aquest acte que estem avui. Sense ells ha estat impossible. Salvador Fà, la Claustra Fà, l'Àngel, Josep Maria, l'Oriol, el Quim i el doctor Sabater, que creiem que està per aquí, però encara no ho veiem. Abans de seguir endavant, voldríem ser la paraula a l'alcalde, però doni la benvinguda a l'acte, sisplau, senyor alcalde. Doncs molt bé, moltes gràcies, una vegada més aquí al Serrallo, que fa molta il·lusió ser-hi, per un acte molt, molt especial. És la recuperació per part del Gremi de Marejans del Ball de Titans. Deixeu primer que saludi a totes les autoritats. No ho diré tot el nom de tots, perquè crec que ja els ha dit l'amic Francesc, però sí que el senyor Castellví el volia recordar especialment, perquè el senyor Castellví, suposo que tots ho sabeu, però és un benefactor, de fet, un benefactor del Gremi de Marejans i de la ciutat de Tarragona, oferint cada any el vestíbul, la planta baixa de la seva casa a la Rambla, perquè el Gremi de Marejans pugui posar els seus passos, els pugui guarnir i la resta de tarragonins els puguem fruir. Per tant, moltíssimes gràcies. Deixeu-me, doncs, assenyalar primer la importància d'aquest acte. O sigui, recuperar el Ball de Titans, un ball sobre el qual no hi ha referències en altres ciutats, però sí a Tarragona, és especialment important. És important pel gremi i és important, evidentment, per la ciutat. És important. I, per tant, m'agradaria fer algun reconeixement ràpid a les persones que ho han fet possible. Evidentment, al gremi, abans que ningú. Però també a l'escultora, constructora, l'Àngels Cantos, que està aquí. L'Àngels Cantos. Dissenyant, construint els barrets, les màscares. També el senyor Josep Maria Casas pel vestuari. La Maria Claustra Fà per la coreografia. El Rafael i l'Oriol Guinovart per la música i en Salvador Fà en col·laboració per tots allò d'elements populars de la festa i de la dansa. També la tasca de recerca històrica i documentació de l'estimadíssim Josep Maria Sabater Bosch i també l'estimat Quim Mas Carceller. Sense oblidar-nos, evidentment, dels últims, els que fan possible que això surti al carrer, que són els balladors i les balladores, que realment fruïm per veure'ls. La més sincera enhorabona al Gremi de Marejans per aquesta iniciativa. Podeu estar ben orgullosos de la importància transcendental que té poder recuperar aquest ball i que tots els tarragonines i tarragonins el puguem gaudir amb vosaltres. Marejans, vosaltres vau tenir un paper protagonista quan la comitiva que acompanyava les relíquies de Santa Tecla va arribar a Tarragona l'any 1321. I ara, 701 anys després, tornareu a ser protagonistes. Enhorabona i que vagin els titans. Moltes gràcies, alcalde. Abans de seguir, presentar una miqueta les persones que conduirem l'acte. En aquest cas tenim la Maria Bordes, copresidenta de l'entitat, en Josep Maria Guinovart, títol de Calxato, expresident del gremi i un dels impulsors del gremi de Marejans, ai, del gremi de Marejans, òbviament, també, però del Ball de Titans, la seva primera fase, i jo mateix comparteixo el càrrec a la Maria. Bona tarda, Francesc. Bona tarda a tots els que avui ens acompanyeu en aquest dia tan especial per tots els marejans. Han sigut molts anys de treball, d'investigació, de picar moltes portes, de transmetre molta il·lusió cap a tothom que ens volgués escoltar, de parlar i parlar amb la gent
i conquerir entre tots aquesta nova fita pel gremi de marejans, que no contents de tornar a crear una colla de portants per portar el pas del enterrament a coll i una banda de timbalers, varen crear un altre pas, el Sant Sopar, amb la seva banda de timbalers i la seva colla de portants. I no en tenien prou i van fer una colla d'armats. Entremig vam restaurar l'estendard antic del gremi. Avui està dipositat al pati del rei Jaume I a l'Ajuntament. I vam fer un recull de tota la documentació antiga que teníem en el gremi de tants i tants anys. Penseu que el gremi fa gairebé 700 anys que ha anat recopilant informació i la vam dipositar en l'arxiu del Port de Tarragona. Ara, per continuar, amb les nostres fites gairebé impossibles, un nou repte, el Ball de Titans. Exacte, Tito, no ha estat fàcil. Aquesta tasca ha sigut una tasca titànica. No només es tracta de dir, vinga, ens ajuntem una tarda, 3-4 persones, ensegem, ens vestim i sortim. No és el cas. És una feina, com dèiem, titànica, feina de molta gent, els que hem comentat abans, col·laboradors, gent del gremi que hi va posar moltes ganes i que avui no hi és. Bé, realment molts dels passats nostres voldrien estar aquí, com van estar, com comentava el senyor alcalde, quan van portar la relíquia de Tarragona, de Santa Tecla en aquest cas, des de Constantí a Tarragona amb aquesta comitiva. Què més podíem fer? No res, vam transcriure tots els documents també antics, com deia el Tito en aquest cas, que estan dipositats a l'arxiu del port, i amb aquests documents vam descobrir molta part d'història que el Josep Maria Sabater ja va deixar en un llibre. I ara us farem un petit resum, que en aquest cas els conduiran el Tito i la Maria, d'uns petits fragments tant de l'Olla de Titans com una mica contextualitzar la història del gremi. Què és el gremi? Primer de tot, voldríem que reflexionessin una miqueta sobre això, perquè el gremi és la unió de pescadors i vestaixos. Imagineu-vos ara mateix que esteu al segle XIII i tot això és una platja. Tot això és una platja on estaven varades les barques. Rere les barques hi havia unes barraques on els pescadors deixaven els seus estris. I al mig, a la placeta, avui la placeta de Sant Magí, hi havia una barraca amb rodes, que era la barraca del gremi, on depositàvem tots els estris per la venda del peix fresc, en aquest cas. La platja continuava fins a l'escala real. I a l'escala real el gremi tenia unes 20 barcasses que eren les que utilitzava per descarregar i carregar els barcos, darrere de la qual hi havia una caseta on també deixaven tots els estris. Amb l'arribada del bisbe Armanyà, el 1750 aproximadament, ell és l'impulsor del nou port, del que avui estem veient. Aquesta caseta que teníem a la plaça dels Carros es permuta per un local on avui tenim els passos de Setmana Santa. La caseta on està de rodes, amb la distribució de la nova urbanització del Serrallo, es crea un edifici en l'abast del qual va ser la primera escola del Serrallo. Tot això perquè situeu una miqueta la història del gremi. Amb l'evolució dels gremis, el que passa és que tota la part econòmica del gremi se va diluint. L'entrada de nous estibadors, l'entrada de nous compradors de peix o venedors de peix, fa que l'activitat econòmica vagi a menys. I el gremi es concentra exclusivament a salvaguardar el patrimoni. Les cases, l'estandard, el misteri, totes aquestes peces que són les que ens han traspassat els nostres avantpassats fins al dia d'avui. Amb tota la il·lusió i totes les ganes. Però ara estem amb els titans. I els titans venen de 700 anys enrere, de les primeres referències a les actes notarials, a les actes municipals, el 1721, amb l'entrada del braç de Santa Tecla, el que encapçalava la comitiva per anar a rebre el braç de Santa Tecla, que venia de Constantí, era el gremi amb la seva bandera de Sant Pere, la que tenim a l'Ajuntament, i darrere el Ball de Titans. Aquest Ball de Titans ha anat evolucionant amb els anys, hi ha poques referències. El primer document on apareix el gremi, que és el 1321, amb l'estendard que s'honora la figura de Sant Pere, i en el document hi diu: Primo, los pescadors se vestiren ben 80 homes amb vestidures blaves i anaren a llur bandera. La primera nota escrita dels titans perfectament
ens la dona Sánchez Real amb un article del Diari Espanyol del 1985, que va trobar una nota el 1424 documentant un joc del drap del gremi de pescadors, aleshores només amb 16 pescadors, tot participant a l'entrada de l'arcabisbe al fons d'Aragó. Que no hi hagué entre més que tant plegués a dit senyor. Molts estudiosos han relacionat aquest ball del drap amb el nostre ball de titans, per la roba enllaçada als diferents balladors i pel fet ja confirmat que era el ball que portaven els pescadors. En tot cas, fàcilment podria ser una evolució, nom inclòs, que finalment acabà amb el ball de titans després d'uns anys. Seguint l'ordre cronològic, l'any 1572, el Lluís Pons d'Icar ja incorporava la denominació de titans amb els seus escrits, i ens deia... Estrabón Capadocio, en el libro tercero de la geografía, también dice que Tarragona, en Cataluña, es ciudad muy principal y muy excelente para recibir príncipes. Y así hoy se reciben en ella los príncipes y perlados de la iglesia de Tarragona con mucha honra, haciendo mucha diversidad de juegos agradables y amenísimos, entre los cuales hacen aquel de los titanes, tan celebrado que de los griegos lo tomaron los romanos. Segueix Pons d'Icar més endavant, en el que va incloent detalls del funcionament del ball. En este juego entrevienen ordinariamente al pie de 100 hombres, que van todos en hilera dentro de 4 paños cosidos por la parte superior, que solo llevan de fuera las cabezas descubiertas, y encima de ellas lleva cada uno una calabaza, hecha a manera de cuello y cabeza de un ave. El uno la lleva como de cisne, el otro como de anade, el otro como de ansarón, y así de otras diversidades de aves, que es cosa graciosa ver, tan al natural están pintadas. Los paños son los dos azules y dos colorados, entremezclados un azul y un colorado de una parte, y el de la otra al opósito. Y en las caras llevan unas máscaras de aluda, con unas narices colgando tan largas como un cheme. Y todos, en escuadrón, siguen al primero bailando a saltos, con muy gran compás, haciendo sus gesticulaciones con las cabezas. Siguiendo el son, tuerce el cuello el uno por una parte y el otro por la otra. Cada salto, todos a un compás, siguen al primero, que es cosa de ver. Y este juego o representación de aquel tiempo de los griegos y después de los romanos, ha quedado en dicha ciudad. Y que fuese de aquel tiempo, pruébase por Dionisio Halicarnaso, que lo pone en la parte segunda de los Anales de Aragón en el capítulo 14 del primer libro, que Tarragona fue señalada cosa en aquellos tiempos. D'aquí ja podem extreure les primeres indicacions sobre el vestuari, les màscares, el cas, pistes realment minces de com podria ser la coreografia i la música que l'acompanyava. Joan Amades, en el seu costumari català, referint-se a les festes de Santa Tecla, ens va dir... Al llarg del segle XVII, els gremis organitzaven representacions qualificades de balls, entre les quals excel·lia la intitulada Ball de Titans, a càrrec dels pescadors, i el de Cavallet, de cavallets a càrrec dels pagesos. Seguint la cronologia de les notícies trobades, tornem a relacionar el ball i el gremi a l'entrada de l'arcabisbe Antoni Agustí el 1577 i la visita de Felip III de Castella i II de Catalunya el 1599. L'historiador Josep Maria Sabater, en el seu llibre El gremi de marejans, reprodueix una referència que Emili Morera fa sobre la participació del ball en aquesta entrada. Primer, los pescadors, la intenció dels titans, que encara que fàcil i de poc art, amb però estranya i peregrina i molt antiga en esta ciutat molt nomenada. Com es pot veure, no tothom rebia aquest ball amb el mateix entusiasme, tot i reconèixer la seva arrelada presència a les celebracions locals. L'any 1672 visita la ciutat Felip IV de Castella i III de Catalunya. I també va poder gaudir del ball de titans. De fet, va intentar que uns anys després es desplacés el ball a la cort de Madrid perquè la reina i el príncep la poguessin veure. Su majestad, Dios les guarde, vino tan agradado de la danza de los titanes que gustaría mucho que la viesen la reina nuestra señora y el príncipe nuestro señor. Y como sé de la voluntad y de gusto que con esta ciudad acude al servicio de su majestad, he querido significárselo a ustedes y decirles que le tendrá muy particular de que para la noche de San Juan
envíen 8 o 10 hombres que la hagan y vengan con los instrumentos necesarios. Que si fuese menester socorrerles acá con algo, tendré yo cuidado de hacerlo. Sembla que van estimar que no podien desplaçar-se menys de 45 persones. La feina, junt amb l'ambient polític i social enrarit, van fer desestimar l'actuació. L'any 1865 trobem que el filòleg català Mirall Fontanals recull en les seves obres completes aquest poema. Tantós sentir un so graciós molt espaciós. Viu que venia un estival d'homes de ball de draps cosits. Tantós abcrits, diu un dia Blot, hola feu foc pels titans. Pensi de vista tornar-me foll quan viu que el coll giraven anaven i que portaven a bona traça de carabassa cobert lo cap. A lo coll llarg, altres torçat, que unes de gall tenien lo cap, de ratpenat i moixonet, altres de serp amb son fabló. Una careta mitja morada i colorada eren les parts, un pam de nas i en lo fi d'ell un cascabell que anava al so, un tovalló al traç lligat, més aportant-lo cada un d'ells, du cascabells ses dos camades, en les pausades seguien lo so, dames i vells. El pare jesuïta Jaume Vilà es desciu a les festes extraordinàries de l'any 1692 per celebrar la concessió a la província eclesiàstica tarraconense d'un nou res amb ritus de primera classe i octava en honor de la patrona. Inicialment comenta la crida a la participació dels balls locals i foranis, que tradicionalment ja prenien part en les festes de Santa Tecla i ja en destaca els gremi de pescadors i el seu ball de tirants. Se pidiesen otros a las cofradías, singularmente a lo de los pescadores, el de los titanes, que por singular y costoso, solo salía al recibimiento de sus reyes e ilustísimos prelados. Aquí es destaca el cost del ball, que s'havia de suportar pel volum de gent que hi prenia part. No hubo alguna de estas cofradías que no entendiese la esfera de su generosidad más allá de los límites del poder. Especialmente se señaló la de los hortelanos, que llevaba 60, y mucho más la de los pescadores, que llevaba más de 100. Y con alientos de llevar tantas como las demás cofradías juntas, por más que éstas tirasen la barra como se les permitiese, el que formando todas las demás cofradías la hilera de mano derecha, se les dexase para ellos solo las de la mano izquierda, empeñándose a hacer correspondencia por sí solos a todas las demás cofradías, que es cosa de admiración, gastándose por otra parte en el dance de los titanes 100 doblones más que menos. Més endavant torna a fer una altra ressenya. Pero entre todos eran los más célebres dos de la ciudad, y el uno de ellos llamado de los titanes, el celebérrimo entre cuantos. En esta y en las demás ciudades que florecen en dances se habrán inventado. Merécele tanta celebridad y aplauso su antigüedad, su alusión y la forma y la disposición que en el danzar observa. Su antigüedad tiene principio no menos que en los griegos, de quien lo aprendieron los romanos, y de ellos quedó en Tarragona, en la misma forma que la hacían los griegos. Su alusión hace eco a aquellos gigantes llamados titanes. Seguint amb l'ordre cronològic, entre l'any 1695 i 1785, trobem documentat el ball a les entrades dels arquebisbes Josep Llinàs, Manuel Samaniego, Pep Pere Copons, Jaume de Costada, Joan Lario, Joaquim Santillán i Francesc Armanyà, així com amb la visita de l'arxiduc Carles d'Àustria el 1706 i el rei Carles IV el 1802. A la festivitat de Santa Tecla del 1775 s'especifica que el nombre de balladors era de 42 homes. Curiosament, també tenim una notícia de l'any 1794 destacant que el ball no va sortir. És un escrit del baró de Maldà, conegut per ser una de les primeres notícies sobre els castells, en la que ens diu: en aquest matí, festa major de la ciutat de Tarragona no ha estat tan alegre, vista la dels antecedents anys, per no haver-hi hagut, per motiu de les pregàries, cap diversió de ball de titans, dels prims, dels valencians i altres, en Tarragona, que corrien amb l'ús de bastons per la ciutat i a la tarda acudien a la professó de Santa Tecla. El 1804 en trobem la darrera referència del ball. És l'entrada de l'arquebisbe Romualdo Moni Velarde. La bandera de los pescadores delante de l'hospital de pobres y enfermos de Santa Tecla, con su baile de titans, y seguidamente las demás banderas y bailes. En el reglament del gremi del 1773 es detalla d'una manera molt acurada les obligacions i deures de pescadors i marejants,
obligats pel Ministeri de Marina i en el qual s'ordena referent al Vall de Titans. Además de ser muy costoso, carece de otro título que el de la costumbre, que en el caso de llamarse corruptela digna de ejecutivo, remedió el gasto de más de 400 libras que hace el gremio para el recibimiento del muy reverendo señor arzobispo, con 40 bailarines de máscara, que salen al encuentro fuera de la ciudad, con otros agregados, todos los cuales componen el baile llamado de los titanes. Y teniendo, por cierto, que cualquier muy reverendo señor arzobispo, lejos de echar menos esta demostración, adoptará su absoluta supresión. Quedará del todo prohibida sin que jamás pueda restablecerse, sin expresa orden de su majestad. Pues daré cuenta oportunamente. Signat per l'inspector general de Marina, Manuel Zaldívar. Després del 1813, les Corts de Cádiz determinen la llibertat de treball, abolint els gremis i fent l'organització sobre la qual es basaven les danses tarragonines. El setge francès també va deixar molt minvada les possibilitats econòmiques municipals i d'organització de la societat. La següent sortida dels pescadors en el seguici de Tarragona ja és documentada l'any 1827. En aquell moment surten en el Vall de Valencians, els primers castells, però que en tot cas ens confirma la fi de la participació del Vall de Titans a la celebració de la ciutat. Fins aquí el recull el que ens han basat per treballar en la recuperació del Vall de Titans. És probable que hi hagi més informació, que sempre serà benvinguda. De totes maneres, creiem que amb aquesta base no pot quedar dubte de l'existència del Vall Tarragoní, la seva relació amb pescadors i de la importància que els espectadors i cronistes donaven al ball, que sovint era destacat per sobre de la resta. També semblen clars alguns dels trets característics del ball, si més no, aquell que els escrits han destacat al llarg del temps. Nosaltres hem aprofitat tota aquesta informació per tal de reproduir de la manera més fidel possible el Ball de Titans de Tarragona. Moltes gràcies. Després d'aquesta aproximació històrica tan detallada, com heu pogut veure, el Ball de Titans estava molt documentat. Per tant, tot i la feinada, ha sigut fàcil reproduir el que era el Ball de Titans en aquell moment. Per tant, no esperem més i endavant el Ball de Titans del Gremi de Marellans.
Bé, com podeu veure, el Ball de Titans, més o menys el que hem anat dient, hem explicant i hem anat reproduint. Si ens fixem, els caps porten diferents elements marins. Podem trobar una gamba, la típica gamba de Tarragona, segurament en aquell moment, quan portaven carabasses decorades, perquè clar, no hi havia Netflix, hem de ser realistes, per tant, la gent que feia, teníem una carabassa i la decoràvem amb motius marins. Després tenim una cigonya de pota curta, també un ocell típic d'aquí, diferents tipus de mol·luscos, alguns d'ells que no es podem trobar a la mar Mediterrània, degut al desgast que ha tingut el fons marí, la sardina, típica de Tarragona, que acaba també amb una petita cua, com si fos un drac marí, no, Àngels, en aquest cas, sí, i un corb marí, també que el veiem molt sovint en alguna boia d'aquestes que podem trobar aquí prop dels vaixells recolzada. Sota del cas, la cara dels balladors queda coberta amb una màscara de pell, tal com els documents descrivien, i amb un picarol a la punta del nas. El cap sobresurt d'aquell llençol, de roba bicolor, blau i vermell, colorado, que ens diuen els documents, segurament perquè eren les robes de color que feia més de 200 anys teníem més a mà. Exacte, els balladors a sota porten uns pantalons bombatxos, de color mostassa, unes polaines de pell plenes de picarols. D'aquesta manera es creen unes franges de colors amb tonalitats semblants, des del casc fins als peus. Hem vist només l'entrada dels balladors, amb aquesta figura en forma de V baixa. Però amb tants assajos que porten des del mes de juny, amb paciència i col·laboració de la Claustra, l'Eva, la Marta i en Salva, ens faran el ball sencer, compost de tres figures. Fixeu-vos en les figures que després explicarem el seu significat. Endavant, titans! Thank you.
de l'època, segurament per fugir de l'avorriment i de la vida monòtona de l'edat mitjana. Tampoc ha canviat tant aquesta vida de les autoritats, ara que no ens escolten. Us heu fixat en les figures que han fet. Han fet primer una X, un cargol i una T. La primera figura que heu vist és la creu, o l'aspa. Representen les claus de Sant Pere, que és el nostre patró. Un símbol que ja apareix a l'escut medieval del gremi per poder gaudir de la protecció del Sant Patró, la nostra gent de mar. La segona figura, la central, és el cargol. És la figura que més vegades es repeteix en tots els escrits. Hi ha documentats pel doctor Sabater i el Quim Mas, que van estudiar fil per randa. I la darrera figura, és fàcil d'endevinar, és la tau. La tau, per nosaltres, simbolitza Santa Tecla, Tarragona i, com no, els titans. Exacte. Vista les tres figures, també hem de fer esment a la dansa composada per Oriol Guinovart, que també ens acompanya aquí. La partitura és la que ens deixa el mestre Ramon Bonet sobre el ball de la Valleta, agafat algunes pinzellades d'aquest ball. Les característiques musicals d'altres balls de carrer i cercavila de caire similar arreu del país. També totes les dades que hi ha hagut sobre la coreografia i l'aire del ball que abans hem explicat. La partitura quedaria dividida en tres parts, que és les que hem vist. La marxa, més solemne de l'entrada, aquest galop, el moment de formar la figura, i el ball que hem batejat amb el nom de ball de titans, o el pas dels titans, que és quan es balla la figura feta. Titans, ara que ja sabem més coses sobre vosaltres i el ball que heu portat a terme, us demanem que ens deixeu una mica d'espai a l'escenari, que arriba el moment dels agraïments i dels parlaments, que el llibre de l'Operació Tecla, confeccionat per l'il·lustrador i historiador Joan Carles Blanc, ens està esperant al tinglado número 1. Músics, com vulgueu. Tothom ja ha vist el ball de titans, esperem que us hagi agradat, alhora que també ha sorprès, perquè no podem comparar-lo ni identificar-lo amb altre de semblant. Ara arriba l'hora una mica dels agraïments. Per fer realitat un projecte com aquest, calen caps que pensin, mans que treballin i peus que dansin. Però també les aportacions econòmiques per poder fer front a les despeses que comporta recuperar un ball d'aquesta magnitud. I en aquest punt volem donar les nostres sinceres gràcies als patrocinadors d'aquesta recuperació. Sense la seva aportació no hagués estat possible tirar-ho endavant, també pel tot el suport i coratge que ens han donat i que han fet possible aquest somni es fer realitat. Bé, en aquest cas començarem cridant les autoritats i els membres de l'entitat que ens han donat recolzament més gros, podríem dir. Si es poden acompanyar, els anirem cridant tots seguits, si aneu convenint. L'alcalde Pau Ricomà, en aquest cas, sisplau, president del Port de Tarragona, Josep Maria Croset, Lourdes Magrat, directora dels Serveis Territorials de Cultura, Josep Bertran, el cap de Comunicació i Relacions Públiques de Repsol. Sí, posa. Pau, posa-ho cap aquí. Tindrem tot el ball de fons.
La Maria Bordes, com a president de la Gremi, farà entrega d'un petit obsequi, que és una plaqueta de fusta, agraint que això es pugui ser realitat el dia d'avui. Ah, sí, un dels aplaudiments. Podem fer l'aplaudiment fort, ara. Bé, havent agraït als mecenes del Ball de Titans la col·laboració i recolzament que des d'un primer moment vam rebre, com comentava el Tito, i dels quals es van afegir a la il·lusió compartida amb tots els membres del Gremi de Marejans, així com amb totes les persones que han col·laborat no només amb aquesta darrera fase, sinó quan ja fa 12 anys, quan era president el Tito, ja ho tenien tot a punt, però la crisi econòmica ens va fer desistir d'aquesta realitat. Ara ens toca agrair a tots aquests col·laboradors, no els econòmics, que sense ells seria impossible, sinó els que s'han posat a disposició del Gremi i han afegit aquesta il·lusió col·lectiva per fer realitat un projecte. En primer lloc, volem agrair a un tarragoní que tothom coneix. Un motor allà on va i on sigui, amb una humilitat i bon saber fer. A fer digne d'admirar. Gran coneixedor de la festa i de ben segur que sense ell aquests ball avui no són una realitat. Salvador Fa, un fort aplaudiment. I com a Tarragona tenim aquest costum que tothom es coneix i que moltes coses queden en família, en Salvador va enredar la seva germana, membre de l'esbarda ensaire de Tarragona, per tal que ideés una coreografia digna d'aquest ball, però amb poca dificultat pels balladors, que no provenien del món de la dansa. Un fort aplaudiment per la claustra Fai Vallverdú. Farà lliurement el senyor Josep Maria Cruzet, president del Cruzet. Bé, l'apartat musical, com hem comentat abans, l'Oriol Guinovar ha sigut la persona que ens ha ajudat. Una miqueta, deixem-ho dir, entre el Japó i Tarragona, entre whatsapps, amb aquest delay de les hores. Oriol, Oriol, que ens pots enviar les partitures? No responia, devia estar menjant sushi segurament, però bueno. Oriol, un fort aplaudiment i l'alcalde per entrega del trofeu. També cal fer un homenatge a aquelles persones que també es dediquen, com hem comentat abans, a buscar documents, en aquest cas, a que a les 3 de la matinada et truquen i et diuen he trobat un document que parla de no sé què, i aquí, d'aquestes coses que passen. Per tant, en Quim Mas i en doctor Sabater, que no el veiem, que li han trucat que vingués, entregarien el obsequi, Lourdes Malgrat i Josep Bertran de Rossol. Quim, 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 tu mateix, si vols. Bueno, ha parlat del Sabater i meu, però hi ha una persona que ja no hi és, que es va deixar en Tomàs Palau, que vull donar-li un reconeixement, perquè ell és el que em trucava a les 2 o 3 del matí per veure si trobava documentació de tot el ball. Com a colofó d'or, no ens podem oblidar de la persona que ha imaginat i ha reproduït tot aquest ball. Ha dissenyat els cas, les màscares, els vestits, així com el del sastre que ha fet la confecció de la roba. Tal com conec aquests marejants, segur que us han fet mil canvis i heu hagut de prendre molta paciència. De tot cor, agraïu-vos la feina feta. Un fort aplaudiment per l'escultora Àngels Cantos i el sastre Josep Maria. Pel lliurament, a Maria i jo. I finalment agrair als membres del ball que conjuntament amb la claustra van buscar els passos amb els que dansarien aquests ball i farien les primeres proves en el petit comitè per després ensenyar-ho als dansaires. Moltes gràcies i un fort aplaudiment per l'Eva Mauricio, la Marta Monsó i el Salva Sánchez. Llavors, aquí per aquí diria, Eva, la Marta i el Salva estan aquí dintre que també els buscarem i els donarem. La Marta i el Salva. Està molt bé, Salva.
Molt bé, fets dels agraïments, donem la paraula al president del Port de Tarragona per donar les petites paraules de les primeres impressions i comentar l'acte. Moltes gràcies, Francesc, autoritats, membres del Vall, entitats i col·laboradors que heu fet possible, veïns del Serrallo i de Tarragona, que sou avui en aquest acte. Molt bona tarda a tothom i com a president de l'autoritat portuària de Tarragona em ve molt de gust fer una intervenció per tancar d'agraïment, d'acord? Recordo perfectament quan ja fa molt de temps, en ple Covid, el Francesc i la Maria ens explicaven el projecte del Vall de Titans, del Gremi de Marejans, i ens intentaven fer entendre què era això del Vall de Titans. I començaven dient, bé, és algo que no hauràs vist en cap altre lloc. I després de fer tot un esforç d'intentar-ho explicar, doncs un deia, bueno, no sé si m'ho acabo d'imaginar. Però malgrat que tu acabaves d'imaginar, vam decidir com a autoritat de portuària ser-hi i col·laborar amb el gremi per una altra raó, per la passió que hi havia en la manera en què s'explicava i en la manera en què es volia impulsar la recuperació del Vall de Titans. Una passió que jo crec que s'ha anat propagant al llarg d'aquests temps finals per arribar al punt d'avui, amb tot el disseny, amb tota la recerca, amb tota l'elaboració de la roba, de les màscares, amb tots els assajos, a les nits, a les tardes, per poder arribar al dia d'avui en la millor de les condicions. I una passió que només s'explica si una entitat, si la seva gent s'estima la seva ciutat, s'estima la ciutat de Tarragona, s'estima el barri del Serrallo i s'estima Santa Tecla. I és per això que un agraïment per aquestes persones, per aquests col·lectius que han fet possible un fet històric que heu viscut avui, que hem viscut avui, que és que hem viscut el naixement d'alguna cosa que superarà la nostra trajectòria vital i d'aquí moltíssimes dècades encara farà camí i sempre podreu dir que hi vau ser el dia que va néixer. Enhorabona a tots i molta, molta celebració per Santa Tecla. Moltes gràcies. Bé, doncs ja ens és cal concloure l'acte. Moltes gràcies a totes les autoritats i companys que ens heu volgut acompanyar. A tots vosaltres, agrair-vos que hàgiu compartit amb nosaltres aquesta gran diada i que seguiu gaudint d'aquesta Santa Tecla. Moltes gràcies i visca Santa Tecla! Visca! Patrimoni mundial, terra escollida pel gran imperi dels romans. Imperial Tàrraco, les teves patxes són basades pel nostre estimat mar, el blau mediterrani del gran imperi romà. Un temps va ser la capital per Florida i Boniga, des fama internacional.